en les brigades internacionals, no? És aquesta espècie de comunió, de solidaritat internacional, que com diu la Mimi Harris, és veritat que en part està promoguda per la Unió Soviètica, però que en part reuneix gent que hi ha el que diríem llibertaris, com ha dit Wachowski, socialdemòcrates britànics educats a les millors universitats del Regne Unit. És a dir, acaba sent un fenomen molt interessant i molt més complex, molt més divers del que a vegades pensem, o que la propaganda, diguéssim, de tots els bandos ens ha acabat fent veure sobre les brigades internacionals. Estem a la Guerra Civil, Lenin perd el braç, retorna cap a casa. Què passa? Els soldats d'un batalló, centenars d'homes, descendeixen una vall i travessen un barranc sec. I vam haver de practicar, però no teníem barques. De manera que simulàvem que creuàvem el riu. Allà hi havia rierols secs i la veritat és que els nois es divertien molt. Bromejaven tota l'estona dient-se «rema més fort» i coses per l'estil. L'amic corre i crida i sagna, però no l'atrapa. I vosaltres ja no sabeu si prendre-ho com una pel·lícula gore o com un sketch de Gila o dels Monty Python. Bastante apretado, a rayas, y su pretendida, bueno, lo que ella cree, al lado. Marita verano, marinero, fan de la mano, buen día, Mari Sampera.